Ala, va. Canta veure els plans. Bé, per veure... Va molt fresca. Ah, continua. Ah, continua. Ara l'altre dia que vaig tardar 10 minuts en anar a veure-lo, ara avui haurà marcat altra volta. L'altre dia tarda 10 minuts en anar a veure-lo, de seguida va i marca ell. Així estava, així a fer efecte. Ah, canteu? Ara que vinga... Què porta, Anna? Busca, mira, los mejores juegos de